Quan fa quasi una setmana que es va tancar l'operació Escac i Mat, la Guàrdia Civil ha detengut la que és una de les peces principals de la trama. Segons la investigació, un empresari de la compravenda d'or que ha estat ara detengut seria, juntament amb Joaquín Fernández, conegut com el prestamista, finançador de les partides de cocaïna que arribaven a Mallorca. La Guàrdia Civil situa al cim de l'estructura Carlos Cortés el Charlie i creu que pels forts lligants familiars dels caps es dedicaven a treballar en les seves relacions públiques, cuidant la seva imatge, mentre que la resta s'encarregava de l'operativa. El punt d'entrada de la droga a Mallorca era el port de Palma i després Mercapalma, com a lloc d'intercanvi de bosses on duien els doblers o la droga. Una vegada aquí, la droga s'adulterava i es distribuïa entre els diferents clans com la Carmen, el Ove i el Pablo. L'atestat de la Guàrdia Civil també inclou un empresari de l'oci nocturn dins l'estructura de la trama i recull els contactes que el Charlie mantenia amb alguns polítics, com l'exregidor popular José Luis Haro, de qui creuen que era el missatger de l'exbala Joan Fageda. També destaquen que contractes del Charlie amb el president del club de futbol Avilés tindrien com a objectiu blanquejar doblers. Carlos Cortés, president de la Federació d'Associacions Gitanes, és un dels detenguts que continua a presó. El prestamista es troba en llibertat en càrrecs. La Guàrdia Civil hi va intervenir més de 100.000 euros en metàl·lic en diferents caixes fortes i amagatalls de casa seva.